fa una sortida per evitar aquesta pèrdua és crear els espais necessaris per jugar en el profund amb l'Eto'o. Quan jo jugo amb l'Eto'o, en aquest moment ell està d'esquena, té, mireu, l'opció de Deco, té l'opció d'Iniesta, té l'opció de l'altre jugador. En aquesta situació que va i l'equip ja ve, si hi ha pèrdua de pilota, tenim un jugador per defensar, dos jugadors per jugar, tres per jugar, quatre, cinc, sis, set. Tenim set jugadors darrere la pilota, per tant no és un risc. A mi, si us poso un exemple, a mi el Puriz quan deia, diu, tu quan tinguis la pilota el primer que mires és el més lluny, el profund, a Romario, el Laudrup si juga, el profund. Que no hi ha espai, juga aquí, juga al costat. Però el primer que puguis mirar, si tu pots jugar llarg, juga llarg. El Deco deixa el Márquez. Que el Márquez no jugui amb el Deco, jugui amb l'Eto'o i l'Eto'o la deixa amb el Deco. Aquest concepte, tant per atacar com per defensar, és el millor que hi ha. Però us ho dic jo, la paret és defensable, però el tercer home indefensable. Mireu com rebia la pilota l'altre. Mireu, tenia la bola així, feia llop, mireu. Què feia Baggio? El mateix. Valdelló estava marcat aquí amb el punta, vol anar a la teta, feia llop, aquí. Venia aquí i anava. Mai rebia d'esquena això que fan molts aquí amb la veta de l'alt, mai. Un altre jugador va venir, Hagi, tot el contrari. Vol anar a l'esquerra? Ah, va a l'esquerra. Sempre rebia de cul. La de l'esquerra, ell venia aquí, de cul. Quina visió tens aquesta? Mireu quina visió tinc. Mireu, pega les ulleres tan mares que té. Pega això, el perfil. No veig res.